L'objectiu que tenim en aquesta jornada és donar a conèixer què és la genòmica, quines aplicacions actuals té i quines pensem que tindran en el futur, i també obrir una mica el debat ètic que totes aquestes noves determinacions tindran en el futur. Per això, el format que hem triat de la jornada serà en modo taules rodones. La primera taula del matí intentaran donar-nos a conèixer què s'està fent ara i com s'està aplicant ja en aquest moment la medicina personalitzada i què és la medicina personalitzada. Després, la segona taula i la conferència magistral tocarà més el tema de com serà el futur en aquesta tecnologia, en aquesta nova tecnologia i en tot el món que obre la genòmica. I ja la taula de la tarda tocarà més els aspectes ètics i les incertidumbres legals i socials que obrirà totes aquestes noves tecnologies. Però, a més, aquesta jornada vol ser un agraïment. Un agraïment, en primer lloc, a tots els professionals del Trueta, de l'IAS i, per extensió, de la regió sanitària, que han començat de forma individual a formar-se en genòmica i que han sigut capaços de transmetre la importància de no perdre aquesta línia assistencial, per dir d'alguna forma, i la importància, sobretot, d'implantar-lo a casa nostra. Aquests professionals han sigut els primers que volíem agrair en aquesta jornada. Després, també, la jornada vol ser un agraïment a les institucions que ens han ajudat a poder tenir en aquest moment un laboratori de genètica. Per un costat, a la Diputació de Girona, que ha cofinançat unes obres d'ampliació del laboratori clínic ubicat al Parc Hospitalari Martí i Julià, i a la Fundació Privada Daniel Bravo, que, gràcies a una donació, ens ha permès equipar aquest nou laboratori en equipament d'última generació. També, gràcies a la Fundació Privada Daniel Bravo, 10 professionals nostres podran anar a formar-se als millors centres mundials de genòmica de la seva especialitat. De fet, algun professional ja està en aquest moment fent aquesta formació i una de les ponents de la taula se connectarà des del centre on està fent aquesta estada. Amb aquestes professionals, i dic aquestes perquè majoritàriament són dones les que han obtingut la beca, en aquestes i en molts dels que esteu avui en el públic dependrà que aquest embrió de laboratori que s'ha format ara tingui el desenvolupament que requereix de cara al futur i que penso, a més, que serà necessari per mantenir el nivell de la sanitat gironina al més alt nivell. Ja per finalitzar aquesta presentació, jo vull agrair a tots els ponents i moderadors la implicació en l'organització de la jornada. També agrair a tot el públic que esteu aquí, per suposat, agrair al comitè científic i al comitè organitzador, a les companyes del comitè organitzador, la implicació i el patiment que no pararà fins a les 6 de la tarda que acabi aquesta jornada, i espero que la jornada compleix les expectatives que s'ha generat, perquè penso que entre tots tenim un gran projecte per endavant. Moltíssimes gràcies per l'atenció i ara jo aniré donant la paraula als companys d'inauguració. En primer lloc, a la senyora Maria Puig. Maria, quan vulguis. Gràcies. Bon dia, Miquel Carreras, Maria Antònia, Glòria, professionals, cares conegudes que veig aquí al plenari. És un privilegi poder ser aquí, aquesta primera jornada de genoma clínic i de medicina personalitzada a la regió sanitària de Girona, que posa al centre de la medicina del futur i que sí o sí passa per aquesta personalització en la diagnosi i el tractament que s'està treballant a la regió sanitària. La Diputació de Girona, ho deia la Glòria, estem molt contents d'haver posat aquest granet de sorra en aquest projecte perquè està en línia en el nostre objectiu, un objectiu que compartim, institucions i també el sector privat, de potenciar la regió sanitària de Girona i el Parc Hospitalari Martí i Julià de Salt com un referent en medicina assistencial, en recerca i en innovació.
I això s'aconsegueix també finançant i acompanyant projectes com el de la Unitat Diagnòstica Molecular i de Medicina Personalitzada del Laboratori Clínic Territorial de Girona, que heu dedicat a potenciar la biologia molecular i la genètica en tots els àmbits de la medicina i que dona aquesta atenció a la regió sanitària. També s'aconsegueix sumant altres projectes, altres esforços en aquesta línia. DeepSalut seguim investigant, innovant i creant eines per tots vosaltres. Us vull explicar l'eina com l'Observatori Social, Ambiental i de Salut, que convidem a tots els professionals a conèixer-lo i a utilitzar-lo, perquè professionals de la salut de la regió sanitària de Girona, professionals també de l'àmbit local, de l'àmbit social, puguin dissenyar els seus programes, els programes de salut pública, de salut comunitària, de prevenció, de promoció de la salut. I, per tant, un element més que sumem en aquesta línia d'investigació i innovació. Està clar que avui en parlareu molt, que la qualitat de vida del futur, de tots i totes nosaltres i segurament moltes altres persones que vindran, depèn d'aquesta investigació i depèn també que siguem capaços de donar als investigadors i a les investigadores les eines necessàries perquè pugueu fer bé la vostra feina. I també espais de trobada com el d'avui, aquesta primera jornada organitzada per l'Hospital Universitari de Girona Josep Trueta, que també servirà, entenem, per intercanviar coneixements, per fer xarxa, per reflexionar per aspectes tan importants com l'ètica de la genètica i escoltar també veus capdavanteres i prestigioses del sector. I no menys important, que veiem com començàvem, situen al mapa Girona com a capdavanter en genoma clínica i medicina personalitzada, una cosa que ens omple de satisfacció com a institució gironina, però que a més ens encoratja a seguir treballant en aquesta mateixa línia. Per tant, des de la Diputació de Girona, res més que estar contents de ser aquí, d'haver-ho pogut fer possible, conjuntament amb totes les col·laboracions. Fer un agraïment especial a tots els professionals que assistiu a la jornada, aquells que hi participeu, aquells que lidereu aquest camí tan i tan important, i agrair-vos una vegada més la vostra dedicació a la medicina, però en especial a l'atenció a les persones. I desitjar-vos que tingueu aquesta jornada el més profitosa possible i que ens seguim trobant en aquest camí d'èxits per la regió sanitària de Girona. Moltíssimes gràcies, Maria. A continuació té la paraula Maria Antònia Llopis, en representació de l'ICS. Hola, bon dia. En primer lloc, agrair-vos l'oportunitat que m'heu donat de participar en la inauguració d'aquestes jornades. Des de la meva àrea de treball, com a directora dels laboratoris clínics de l'ICS, estic especialment contenta de participar avui en aquestes jornades perquè he tingut la sort de poder impulsar i acompanyar a un projecte que per nosaltres i molts dels que estan en aquesta sala hi participen. A l'ICS l'any 2021 va posar en marxa un nou model de gestió de la genètica clínica, el projecte de xarxa integral de genètica clínica de l'ICS, més conegut com CIGENIX. Aquest nou model és un model participatiu en el que hi participen tots els centres de l'ICS, tots els hospitals, tant en la vessant assistencial, clínica, com els professionals dels laboratoris clínics, tot fet perquè pugueu oferir la millor assistència de qualitat i amb la millor tecnologia disponible als nostres pacients que tenen malalties genètiques i als seus familiars. Justament vam començar el 2021 perquè, malauradament, la pandèmia va deixar alguns projectes una mica al calaix, i tot i que el 2019 havíem ja tingut
quasi gairebé per posar-ho en marxa, doncs es va retardar, però ara ja és una realitat. Justament ahir alguns dels ponents d'aquesta jornada van participar en un dels webinars que la Direcció d'Atenció Primària de l'ICS fa per tots els seus equips i vam voler donar a conèixer aquesta xarxa, aquest model, que poguessin veure què es pot aconseguir treballant tots junts. Com deia, li robaré una frase al doctor Ignacio Blanco, que potser ell la tenia pensada per després la seva intervenció, que és que amb aquesta xarxa el pacient no viatja, el que viatja és el coneixement i per això nosaltres creiem que és un tema molt important avui en dia. I res a dir, que la xarxa creix, que també aquest any 2023, com han dit les meves companyes, s'ha incorporat al laboratori de molecular, els professionals del doctor Brugada al laboratori territorial de Girona, i això suma novament coneixement i tecnologia disponible per a aquesta xarxa. I bé, només per acabar, felicitar-vos per la idea, per la iniciativa, perquè crec que aquestes jornades seran un èxit. Només cal veure la rellevància dels temes que es tractaran avui a la jornada i la qualitat dels professionals que hi participaran. Res, espero que gaudiu, com espero jo gaudir també avui de la jornada. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Maria Antònia. I a continuació té la paraula el doctor Miquel Carreras, gerent de la regió. Bon dia. Glòria Padura, presidenta del comitè organitzador i directora de l'Hospital Josep Trueta. Maria Puig, vicepresidenta tercera en funcions de la Diputació de Girona i presidenta delegada del DIPSalut. Maria Antònia Llopis, directora dels laboratoris clínics de la Direcció Assistencial dels Hospitals de l'Institut Català de la Salut. I a totes les autoritats i professionals que avui ens acompanyeu. Primer de tot, vull excusar la presència de l'honorable conseller Manel Vancells, que avui per un problema d'agenda no pot estar aquí entre tots nosaltres, que li hauria agradat estar present i fer aquesta inauguració, aquesta primera jornada de genòmica clínica i medicina personalitzada. La jornada d'avui ens permetrà explorar i debatre les innovacions més recents en el camp de la genòmica clínica i la medicina personalitzada, àrees que estan en transformació de manera com entenem i abordem les malalties. Són disciplines en ràpid creixement que ofereixen grans perspectives per l'avanç de la pràctica clínica i la millora de la salut dels pacients, que ens permeten obtenir informació valuosa sobre la predisposició genètica a malalties, preveure la resposta a determinats tractaments i optimitzar les teràpies personalitzades. Aquesta jornada ens brinda una oportunitat única per aprofundir en els darrers avanços en genòmica clínica i medicina personalitzada. Tenim la sort de comptar amb experts reconeguts que comparteixen els seus coneixements i experiències amb nosaltres. A través de les taules rodones, conferències, podreu aprendre de les millores pràctiques i els reptes que afrontem en aquest camp. A Girona s'ha fet i s'està fent molt bona feina en l'àmbit de la medicina personalitzada, amb la col·laboració del DIPSalut, com s'ha dit anteriorment, la Fundació Privada Daniel Bravo, l'Hospital Josep Trueta, l'Hospital Santa Caterina. Tots els seus professionals que hi estan treballant han posat en funcionament un nou laboratori de diagnòstic molecular i medicina personalitzada, dotat amb una tecnologia d'última generació i com a ampliació del laboratori clínic territorial. La col·laboració públic-privat té un paper significatiu en el progrés de la genòmica clínica i per a l'aportació d'aparells punters. Tot plegat vull agrair i fer un reconeixement especial a la Fundació Privada Daniel Bravo, que ens ha permès disposar d'un equipament capdavanter. La posada en funcionament d'aquest laboratori suposarà la consolidació i culminació de la genòmica de medicina personalitzada del Trueta i permetrà un salt qualitatiu en el camp de la medicina personalitzada en la nostra regió sanitària. Amb aquest nou dispositiu podrem oferir als pacients i a les seves famílies diagnòstics genètics més precisos i tractaments més ajustats per millorar el pronòstic de la seva malaltia i la seva qualitat de vida. A més, aquesta col·laboració permet alhora traduir la recerca científica en aplicacions clíniques concretes, treballant conjuntament amb els professionals del sistema de salut des d'una visió multidisciplinar. A Girona, a més, comptem amb el Laboratori de Genètica Cardiovascular, el primer laboratori de Catalunya dedicat a la diagnòstic de les malalties cardiovasculars hereditàries i sent un exemple d'èxit.
També disposem, des de fer gairebé 20 anys, la unitat de Consell Genètic de l'ICO de Girona, des d'on s'ha atès més de 5.000 persones per determinar si tenen una alteració genètica que les predisposa a desenvolupar un càncer. En els casos afirmatius, ha permès emprendre mesures de caràcter preventiu i personalitzades. Amb tot plegat, vull destacar que des de la regió sanitària de Girona estem al costat dels nostres hospitals i professionals i apostem per acostar i territorialitzar al màxim aquests estudis genètics. En conjunt, aquesta jornada proporciona un fòrum per la interacció i el diàleg i permetrà fomentar la col·laboració i el treball amb equip. Us desitjo que sigui d'allò més estimulant i aprofiteu al màxim aquesta oportunitat. Gràcies per la vostra participació i per la dedicació a millorar la salut de les persones. Moltíssimes gràcies. Una vegada finalitzada la inauguració, deixem a les autoritats que espero que ens puguin acompanyar tota la jornada, o almenys si no una estona, i passem ja a donar pas a la primera taula rodona.